L'Associació Molinenca de Tast ha organitzat una activitat de maridatge amb el peix fumat com a protagonista. Es tracta d'un producte molt interessant per buscar-hi harmonies de vins, ja que la seva paleta d'aromes és molt variada i complexa. Què ens aporta la tècnica de fumar el peix? El fet de fumar un producte d'una peix o una carn, el que fas, a part que és un mètode de conservació ancestral, doncs és donar-li complexitat aromàtica a través del fum, però que no és un fum qualsevol, és un fum en aquest cas que està fet a partir de fusta d'alzina, que això li transmet, bueno, hi ha fusta d'alzina i hi ha fusta de faig, que transmetrà diferents sabors al producte, li donarà matisos i li donarà també els punts de lligam amb els diferents vins que maridarem, no? La quinzena de participants han pogut assaborir 5 tipus diferents de peix fumats, combinats amb 5 vins o caves. Els maridatges serveixen per gaudir menjant i tothom pot entrenar el seu paladar. L'únic que li hem de dir és que hi posi els 5 sentits, és a dir, el paladar el tenim tots, els aromes els tenim tots, els gustos els tenim tots, i potser el que fem quotidianament és no fixar-nos-hi. I avui el que els demanarem és que es fixin i a partir d'aquí doncs, trobaran unes harmonies que habitualment ens passen desapercebudes. De fet, aquest és un dels objectius de l'associació, no? Entrenar aquests sentits per disfrutar al màxim d'aquests productes, no? I buscar aquests productes de qualitat i veure com aquesta combinació de sabors potencia una a l'altra, no? I això fa que al final, quan entrenes, acabes tenint més plaer. I això és el que al final nosaltres volem des de l'associació. És a dir, deixarem d'una banda l'acte de menjar per nutrir-nos, i si no farem menjar per obtenir plaer, que és diferent. I això ho pot fer qualsevol persona. Sí. És a dir, la majoria de gent, si no té un problema amb els sentits, tothom pot aprendre, tothom pot evolucionar i tothom pot acabar disfrutant al màxim d'aquests productes. Només cal relaxar-se i disfrutar. L'Associació Molinenca de Tast organitza diverses activitats durant l'any i té la seva seu a la Federació Obrera. Bé, nosaltres el que intentem fer són tastos bàsicament de vi, és el que normalment fem, però ens agrada anar combinant amb diferents coses que són diferents, xocolata, pernil, fumats, formatges, i a més també alguna vegada hem fet gin tònics i aquest any en volem tornar a fer. També fem sortides enològiques a conèixer cellers, a conèixer zones. És a dir, el que intentem és conèixer el món gastronòmic i enològic de Catalunya, bàsicament, perquè entenem que tenim la gran sort de viure en un país que té una tradició i té una qualitat excepcional. El maridatge amb peix fumat va comptar amb un expert. Ramon Rosset és el col·laborador de la revista Copatges, cavaller de la cofreria del Cava de Sant Sadurní i professor de l'Acadèmia Tastavins Sant Humbert del Penedès.